Bon dia, moltes gràcies a tots per acompanyar-nos, gràcies també a l'alcaldessa, al conseller d'Empresa i Treball, al delegat del govern, al president del Consell Comarcal, també doncs, a l'alcalde de l'MD de Campredó i evidentment doncs, als responsables de l'empresa, de Kronospan. Avui tinc l'oportunitat de dedicar tot el dia a diferents projectes de les Terres de l'Ebre. Podríem dir que avui més que mai les Terres de l'Ebre són una terra d'oportunitats. I l'exemple són les diferents iniciatives que avui tindré l'oportunitat de visitar. Aquesta magnífica inversió de l'empresa Kronospan, que després entrarem en el detall de la importància que representa no només per l'impacte directe, sinó per la senyal que envia clarament al conjunt de l'economia catalana i a l'economia europea de la centralitat de les Terres de l'Ebre com una terra d'oportunitats també en l'àmbit industrial. Posteriorment tindré l'oportunitat de visitar l'empresa Cerima Cherries a Tivissa i finalment a Corbera d'Ebre amb el Consell Consultiu de la Gent Gran per mirar doncs, els projectes, poder conèixer els projectes d'envelliment actiu quilòmetre zero que estan portant a terme. En definitiva, com els deia, Terres de l'Ebre, terra d'oportunitats. I la inversió de Kronospan, que segons doncs, les últimes informacions que també ja ha explicat l'empresa, estem parlant d'una inversió que ja està doncs, prevista al voltant de 274 milions d'euros, que permetrà la creació de 180 llocs de treball directes, és un clar exemple de les inversions que volem a Catalunya i que volem especialment a les Terres de l'Ebre. Inversions que ens permeten anar a la línia de la reindustrialització del país. Una reindustrialització que sempre hem dit que ha de ser una reindustrialització verda i digital. I en aquest cas estem parlant d'una empresa que és un exemple d'economia circular, d'aprofitament de la fusta dels boscos, del reciclatge de fusta per la fabricació d'aglomerats de fusta en diferents àmbits, per usos de moble, però també en algunes, doncs, en algunes línies de negoci que tenen enfocats a l'ús de la fusta en la construcció. Amb aquesta inversió, que com veieu doncs, és una inversió d'un volum considerable i d'impacte, reforcem el paper del polígon Catalunya Sud com la centralitat industrial de les Terres de l'Ebre i evidentment serà un exemple per moltes altres empreses que seguiran l'estela de Kronospan o de Floret en el passat, que han fet inversions importants i estan protagonitzant inversions importants a Campredó, polígon de Catalunya Sud, a Tortosa i en el conjunt de les Terres de l'Ebre. Per tant, és un bon exemple d'aquest model de reindustrialització que volem, aquest model de reindustrialització que estem afavorint. Jo vull agrair a l'empresa la confiança en Catalunya. Catalunya és terra d'inversions també, inversions que generen llocs de treball de qualitat, que això és fonamental, que hi hem de col·laborar nosaltres també, no només facilitant-les, en primer lloc en polítiques estratègiques, com ha estat des de fa molts anys el desenvolupament del polígon de Catalunya Sud, però també, evidentment, en tot l'acompanyament que una inversió d'aquestes característiques necessita i m'agradaria destacar el treball conjunt de totes les administracions, evidentment, del propi Ajuntament, de l'Incasòl, dels diferents departaments de la Generalitat de Catalunya, del Departament d'Empresa, d'Acció, de la delegació del Govern de Catalunya a les Terres de l'Ebre, aquest treball conjunt de totes les administracions al costat de l'empresa per vehicular doncs, inversions com aquesta. I vindrà més feina en el futur, perquè confiem que aquesta sigui la primera de moltes inversions que l'empresa Kronospan faci a Catalunya, faci a les Terres de l'Ebre. Ho acompanyarem també doncs, alineant polítiques en l'àmbit de la formació, fonamental, perquè finalment la creació d'aquests llocs de treball de qualitat necessita doncs, de personal preparat i qualificat i, evidentment, doncs, el treball conjunt amb el SOC i amb els serveis d'ocupació locals i del Consell Comarcal hi serà doncs, per proporcionar també aquesta oferta a treballadors i treballadores del territori i, evidentment, doncs, el treball conjunt per que aquest sigui un pol d'inversions del conjunt del sector de l'economia circular al nostre país. Per tant, molt contents avui de poder acompanyar in situ
el que és una inversió que portem molt de temps acompanyant des de les diferents administracions i des del Govern de Catalunya, i a partir d'aquí estic a la seva disposició per les preguntes que vulguin fer. Hi ha alguna pregunta? Hi haurà l'oportunitat de crear un ramal? Creu que des de la Generalitat impulsareu un ramal ferroviari per al transport de mercaderies aquí al polígon Catalunya Sud? Aquesta és una de les qüestions que hem estat abordant avui. Hi ha, evidentment, com poden suposar tots vostès, unes qüestions tècniques que s'han de determinar respecte doncs, a traçat, a pendents, que tenen un impacte clar en quin serà l'esforç d'inversió que suposarà això, i també en paral·lel, també, evidentment, doncs, com s'assumeix doncs, el que són els costos d'aquesta inversió. És evident que un polígon que tingui un ramal que li permet una connexió ferroviària que a més pugui connectar doncs, amb el corredor mediterrani que s'està desenvolupant també, doncs, afegeix molt de valor afegit en el polígon de Catalunya Sud, i aquest, per part nostra, doncs, ho veiem amb molt bons ulls. El que pertoca doncs, és fer el treball tècnic, com deia, per valorar traçats, pendents i, evidentment, doncs, mirar també doncs, aquesta inversió, com la fem possible i com s'assumeixen els costos. Alguna pregunta més? Sobre l'ampliació del polígon que comença a esgotar la seva superfície d'aprofitament, el polígon de Catalunya Sud. Sí, això per part de l'Incasol els podran donar després doncs, més detall de què és el que està previst en aquest sentit, però aquí creiem que hi ha viabilitat, que hi ha carpa a córrer. Precisament la demanda de moltes empreses precisament per poder-se instal·lar aquí, l'interès que ha suscitat, fa que també ho veiem amb bons ulls. Evidentment, s'ha d'anar treballant i, en tot cas, després els aspectes tècnics els poden doncs, treballar amb Incasol, que també ens acompanya avui. Alguna més? President, sobre l'anunci del president del govern d'enviar armament a Ucrania, si em podia fer una valoració. El govern de Catalunya ens hem alineat sempre amb la resposta europea. Creiem que el que és fonamental és que davant d'aquesta situació de guerra provocada per la invasió russa d'Ucraïna, el que serem molt més forts per poder doncs, aconseguir una situació de defensa de la independència d'Ucraïna i defensa també de la pau, si hi ha una posició conjunta en l'àmbit europeu. Ahir va haver-hi un posicionament molt rellevant per part del Parlament Europeu i creiem doncs, que per part del govern de l'Estat caldria que anés alineat precisament amb el que és el plantejament europeu. Aquest és el nostre posicionament i sobretot doncs, també en cas doncs, que, com ha anunciat avui el president del govern espanyol, d'una possible doncs, fer arribar armament a Ucraïna, és important també al màxim poder tenir la traçabilitat de doncs, com es gestionarà aquest armament doncs, per preveure doncs, que no hi hagin conflictes futurs, perquè aquesta és una situació que s'ha produït en altres llocs. Però, en tot cas, Ucraïna ha de tenir dret a defensar-se. Malauradament, a nosaltres que ens agradaria que aquesta situació no s'hagués hagut de produir. Nosaltres que hem apostat des del primer moment per una sortida purament diplomàtica, ara estem en un moment en què està havent-hi una agressió militar i que, evidentment, el que pot ser el reforç de les capacitats militars d'Ucraïna és rellevant, però crec que és molt més rellevant per finalment modificar i fer canviar el que és la posició del Kremlin, que hi hagin, doncs, es segueixin la línia també d'enfortir l'estratègia respecte a les sancions econòmiques que han de permetre doncs, que aquesta situació pugui canviar l'equilibri de forces. Ens estem jugant finalment la recomposició del mapa d'Europa i Catalunya ha de tenir la seva veu. Sobre el pla de contingència per rebre refugiats ucraïnesos que puguin ser acollits, no sé si es podria donar alguns detalls. Estem treballant a marxes forçades. De fet, des de la setmana passada que vam crear el comitè de seguiment per part del govern, que demà es tornarà a reunir, hem posat en marxa diferents àmbits de treball. Per una banda, l'àmbit de treball en ajuda humanitària a Ucraïna, que es vehicula a través de les polítiques de cooperació al desenvolupament. Ja hi destinem 290.000 euros des de l'Agència Catalana de Cooperació en aquest sentit per fer arribar material
humanitari a Ucraïna a través de l'Agència de Cooperació al Desenvolupament, com deia. Per altra banda, hi ha l'acollida de persones refugiades que vindran les properes setmanes. Vull recordar que ja estem acollint doncs, més d'un centenar de ciutadans ucraïnesos que estaven en una situació d'estada temporal a Catalunya i que no poden retornar al seu país, estan acollits en albergs de la Generalitat de Catalunya. Però hem de preparar-nos pel que serà doncs, necessàriament la nostra obligació d'acollida en termes de solidaritat internacional respecte a refugiats que vindran en les properes setmanes. En aquest sentit, ahir en la Comissió d'Ajuda a les Persones Refugiades, en què hi participen moltes altres administracions i ONGs i que està encapçalada pel govern, que també hi va participar el vicecònsol d'Ucraïna a Barcelona, vam anunciar que es posava doncs, ja aquesta primera previsió de 500.000 euros que anirà destinat a, bàsicament, a mesures de suport habitacional, per tant, allotjament, acompanyament psicològic, acompanyament educatiu i doncs, també el que són la cobertura de les primeres necessitats. Vull recordar també que aquesta és una responsabilitat que cadascun dels països tenim, però és una responsabilitat internacional i europea. La Unió Europea ha establert uns fons que aquesta setmana també es distribuiran en tots els països, per tant, arribaran fons a l'estat espanyol i ja vaig traslladar aquesta mateixa setmana, ho hem fet també en les relacions bilaterals, la necessitat que aquests fons també puguin venir a cobrir allò que li tocarà assumir la Generalitat de Catalunya, perquè finalment els que som competents en matèria de polítiques d'habitatge, en atenció social de primera necessitat, en salut, en educació, és el govern de Catalunya i per tant també aquests fons europeus de suport a les persones refugiades hauran d'arribar també a Catalunya, ho hem traslladat al govern de l'Estat i esperem que sigui així.